Els treballadors de Barcelona tenim por degut a les reduccions de costos que ha fet Vueling al canviar de subministrador i al no acord entre les empreses Gay Gourmet, empresa que vol subrogar, i Niures, empresa que no accepta la subrogació. Aquesta controvèrsia judicial portarà els treballadors a fins i tot tenir problemes de no poder gestionar les prestacions contributives. Vol dir, treballadors que tenim antiguitats de més de 20 anys, estarem més d'un any i mig sense percebre diners ni de l'Estat ni de cap lloc perquè s'haurà de resoldre judicialment. Nosaltres volem que les empreses s'asseguin i trobin solucions i sobretot que no precaritzin. Ni el càtering ni el sector que només són dues empreses a tota Espanya. Nosaltres portem 4 mesos obrint totes les portes de l'administració local, o sigui l'Ajuntament, administració del Departament de Treball, Inspecció de Treball, i per ara ja hem obert totes les vies de diàleg. Nosaltres som uns càterings autoritzats per l'administració aeroportuària i aquí algú ens ha de donar una resposta a les nostres reivindicacions, ja que en el pitjor dels casos quedaríem desemparats i serien treballadors que aniríem a la pobresa. 74 famílies del Baix Llobregat que no podrien gestionar cap tipus de mitjà de supervivència després de treballar 20 anys i de donar un valor afegit en el nostre sector. A més d'aquesta concentració que avui hem començat aquí, farem unes assemblees de treballadors, explicarem la problemàtica als treballadors perquè entre tots prenem una possible solució, però no tenim descartades d'entrada cap tipus de manifestació. De fet, jo crec que el més notori que podríem fer, que tindríem també visió multinacional, seria anar a l'aeroport de Barcelona a reivindicar contra les polítiques de retalls socials que fa Vueling, contra les polítiques de no subrogació de dues empreses privades que apliquen la mateixa normativa i tenen problemes d'enteniment, i sobretot per reivindicar una vida digna pels treballadors i els ciutadans del Baix Llobregat. Perquè si totes aquestes polítiques de Vueling siguessin favorables pels ciutadans, encara ho entendríem, però tot el que siguin retallades dintre de l'aeroport va en contra de la ciutadania i dels viatgers.